A partir d'aquest estiu, els carrers del municipi d'Eivissa seran més vigilats amb la incorporació de 13 nous policies a la plantilla d'aquest cos per cobrir jubilacions. Una plantilla on ara fan feina 96 agents. El batlle Rafa Ruiz ho ha anunciat durant la visita a la nova sala de control del 092 a la comissaria de la policia local. Una sala que disposa de 15 càmeres per controlar el trànsit dels carrers de Vila. La majoria de les telefonades del 092 han estat per temes relacionats amb remors, amb renaus, amb pisos turístics il·legals i també en casos de violència masclista. Aquest estiu tindrem 13 places més de policies i és un esforç important tenint en compte les restriccions que ja coneixeu de contratació, de llei d'estabilitat pressupostària que no ens deixa creixer en personal, però bueno, hem fet aquest concurs, aquesta oposició que està a punt de ser finalitzada.